Bones falles per a tu també, Berta Baidez, i quan passen 38 minuts de les 7 de la vesprada és temps de l'anàlisi de l'actualitat a punt directe i de repassar tot el que ha sigut notícia este dimecres 13 de març. I comencem amb un nou cas de racisme a València, esta vegada en un locutori amb frases com «Si arriba Vox, te'n vas al teu país». Este és la lamentable escena que es va viure ahir de vesprada i que un jove va gravar al mateix temps que defensava a la víctima. Como salga Vox te vas a ir volando a tu país y arriba España y viva Franco. Estes són les amenaces que una dona llança a una altra en un locutori de València. Tú te vas, como salga Vox, volando. ¿Qué pasa? Me voy. ¿Y me voy? ¿Qué pasa? Te irás, te irás. L'escena es produeix davant de diversos testimonis, entre ells una menor d'edat. Respeta a la niña que está aquí. No me tires, respeta a la niña. Mira a mi sobrina, respetala. Però a la dona de cabell rosa que lluís un braçalet amb la bandera d'Espanya pareix no importar-li la presència de més persones ni que una d'elles estiga gravant-la amb un mòbil. Llança consignes fascistes d'una manera molt exaltada. Estoy en España, me importa. Una España libre, arriba Franco, arriba España. Llama a la policía si quieres. Arriba España, arriba Franco. Y viva Vox. ¿Qué crees? La dona a qui van dirigides les paroles perd els nervis davant els atacs. Lanzarme la botona española. ¡Que me harta! ¡Me pilla harta! ¡Que me importa! ¡Que me harta! El document va ser compartit en les xarxes socials com una repulsa a tot el que acabaven de presenciar. Demana per favor des d'Instagram que compartisquen i denuncien els fets. Escena completament lamentable la que es va viure ahir a València. Obrim ja la nostra taula amb Joaquim Boix, magistrat. Bona vesprada, Joaquim, benvingut. Bona vesprada, Juan. Pilar Tamayo, periodista. Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada també. I avui ens acompanya, a més, Alexis Lara. Ell és sociòleg i director del documental Viatge a l'extrema dreta. Alexis, bona vesprada. Bona vesprada, Juan. Benvingut a Punt Directe. Moltes gràcies per invitar-me. Quin país més bonic se'ns està quedant, no? Està la cosa complicada i, de fet, en el vídeo que acabem de veure podem veure com, poquet a poquet, s'està generant un caldo de cultiu molt perillós de confrontació, d'odi, sobretot d'intolerància contra allò que una gent no accepta, que és una societat multicultural. Este vídeo evidencia l'abans de l'extrema dreta. Tu has treballat en un documental sobre aquest assumpte. Què ens podem trobar ahí? Sí, de fet, en el documental que hem preparat des de la comarca científica ho hem intentat analitzar des d'una perspectiva que fins ara no s'havia tractat, que és de les ciències socials. I, per tant, intentem trobar algunes de les particularitats de l'extrema dreta valenciana en termes històrics, sociològics i també politològics i de comunicatius. Ara mateix trobem que hi ha un auge, sobretot perquè hem trobat un partit polític que està canalitzant tot allò que abans no aconseguia l'extrema dreta, perquè tenia una simbologia molt marcada, molt franquista. El vídeo que acabem de veure ho demostra, com arriba Franco, no va a ningun lloc, no va aconseguir articular una majoria social, però ara sí que hem vist que s'han de fer d'alguna manera de tot aquest passat franquista que tenien i se presenten de cara al públic d'una manera molt més europea, podríem dir, a l'estil de Le Pen, per exemple, en França. Les xarxes socials s'han convertit en una via de comunicació per a que aquest missatge arribi a la ciutadania. Exactament. De fet, en les xarxes socials estan utilitzant una estratègia comunicativa molt potent, inspirada sobretot en la campanya de Trump, a través del seu assessor, que és Steve Bannon, que ha estat contractat també recentment per Vox i ara està de gira per Europa assessorant a partits d'extrema dreta. I una de les coses que funciona molt bé en l'extrema dreta i en les xarxes socials en particular és alimentar un algoritme que té Facebook a través de notícies que són com per a picar a l'esquerra, per a que comenten, i al mateix temps que comenten, i aquestes publicacions tenen molt més abast, perquè probablement si tu comentes aquest post que han publicat des de l'extrema dreta perquè dius, mira quina barbaritat hem dit, i ho compartisses, i amics teus ho veuen, tots els teus amics no són d'esquerres o de dreta moderada, van a ser també gent que probablement pugui votar finalment a l'extrema dreta. I tant que sí. Gràcies, Laura Ribes, per aquesta connexió des del lloc dels fets.
Alexis, hi ha una relació directa entre el que coneguem com el blaverisme, que és un moviment polític valencià que va sorgir entre els 80 i 90, amb l'extrema dreta, o no hi ha vinculació? És una de les tesis que mantenim en el documental i que d'alguna manera hem intentat treure. I així com Juan Carlos Colomer, que és un historiador que analitza l'últim alcalde franquista de la ciutat de València i aquesta lluita i aquesta disputa que tenia entre la identitat espanyola més bunkeritzada, que no volia ningú canvi, i aquesta identitat espanyola que acceptava un folklore valencià però integrat dins de la nació espanyola, això se tradueix després, més avant, en el blaverisme, en el moviment regionalista conservador que va tindre la seva màxima expressió en la força política d'Unió Valenciana, i al mateix temps, i aquest mateix discurs, com veurem, se pot veure en el documental, també se trasllada a l'extrema dreta actual de Vox, que apel·la molt a aquesta identitat, sobretot antagònica, de sobretot què no som, no? No som catalans o no som regionalistes, sinó que som sobretot espanyols. I sí, hi ha un discurs que estan utilitzant que ve d'aquella època. Pilar, Joaquim, què està alimentant el discurs d'odi de Vox o de l'extrema dreta? Yo creo que es un interés electoral puro y duro, es decir, vamos a ver, hablemos claro, no creo que sea una cuestión de ideología. Yo tengo 43 años y nací cuando Franco ya no vivía, entonces por eso insisto siempre que desde todos los sectores, a derecha e izquierda, se deje de mover el espantajo, porque, oye, afortunadamente no vive, este país vive en democracia y ya está, ¿no? Pero se observa que hay un granero de votos de populismo por el descontento que ha generado la crisis económica, la crisis de valores, una profunda crisis de los dos grandes partidos tradicionales que son el PSOE y el Partido Popular, y de ahí que esos dos partidos tengan la necesidad, a mi modo de ver, de centrar el discurso y no polarizar y no llevarlo a posiciones extremas. Ahora, que yo creo que a Vox le va a ir bien en les Corts y en los grandes ayuntamientos, estoy convencida. Joaquim? Bueno, un apunt sobre el blaverisme que vaig viure molt directament en els anys 80 a l'institut i després a la universitat és que jo no tinc cap dubte que encara que va ser un fenomen molt plural, una gran part i sectors socials del blaverisme i dirigents venien del franquisme i de l'extrema dreta directament, de grups falangistes o d'extrema dreta, amb la curiositat que alguns d'ells avui s'han resituat també com a dirigents de Vox. Jo crec que és interessant aquest viatge de l'extrema dreta al franquisme al blaverisme i ara directament a Vox. La meva impressió és que el fenomen de la xenofòbia i d'aquests discursos racistes no és un tema, òbviament, únicament espanyol, és un fenomen europeu, és un fenomen que cal lligar-lo en el seu enduriment amb tota la situació de crisi social i econòmica que s'ha produït, que ha provocat un rebuig a la gent de fora a la que ha sigut fàcil buscar-la com a allò del xivo expiatori de tots els problemes de la societat. Allò de los españoles primero també es diu a Dinamarca o a França, los danesos o los franceses primero, i això està clar que aquesta intolerància i aquest discurs pot donar vots i que aquests discursos estan ahí i que poden ser utilitzats. El problema és que s'haurà produït una pedagogia política per explicar els beneficis que dona la immigració a l'economia i a la societat, haurà estat més difícil, però com això no s'ha plantejat, el camp està lliure per als discursos xenòfobs. Alexis, com s'explica el fenomen de la corrupció? Hi ha bastant bibliografia al respecte, des de la sociologia, la ciència política, la psicologia social, i alguns factors socioculturals que podem trobar, per exemple, és la mancança de confiança entre el ciutadà i la classe política o l'estructura jeràrquica, sinó una assumpció de que ha d'haver una estructura jeràrquica per la qual un té més poder que nosaltres també pot afavorir la corrupció. Un altre és si els valors monetaristes estan en boga en la societat actual i, per tant, es lliga el que seria l'èxit amb l'adquisició de majors recursos econòmics. És a dir, una persona exitosa és aquella que guanya molts diners. Si això està en boga en aquesta societat, és molt probable que hi hagi cada més corrupció. I, per últim, també podem trobar factors com la cultura ètica, és a dir, l'empatia, trobar-se com a que s'està fent realment alguna cosa mala contra la societat, o inclús la consciència de que hi ha béns públics que són de tots i, per tant, haurien de respectar-se, i un sistema de recompensa, que podria haver sigut també molt vinculat en el tema de l'èxit i de diners. No tenim temps per a més. Pilar Tamayo, Joaquim Boix, Alexis Lara, moltíssimes gràcies als tres per vindre i acompanyar-me una vesprada de falles així en A Punt Directe. L'actualitat, com sempre, torna demà a este programa i Ferran Cano ja està ahí preparat per a dur-nos tota l'actualitat fallera junt amb Joan López. Fins demà, adeu.